Tot i que la festa de commemoració de la Diada Nacional de Catalunya va ser dimarts, el passat dilluns a la nit la Comissió 11 de Setembre de Cardedeu va organitzar el primer acte de la Diada. La marxa de torxes va començar a 11:15 a la plaça de l'Església. Des d'allà el foc, les senyeres i les estelades de tots els assistents es van dirigir al monument 11 de setembre del Parc Pompeu Fabra. Al capdavant de la marxa hi havia l'estelada portada per alguns dels organitzadors de l'acte, però aquesta no anava sola, ja que també estava acompanyada pels gegants, els bastoners i els diables. D'avui potser ha sigut la conseqüència de que ja fa molts anys que Catalunya doncs està patint l'espoli i cada dia doncs, la gent se n'adona més d'això. A més hi hem d'afegir el factor que la crisi fa que la gent tingui consciència de que, bueno, que li estan tocant la butxaca, hi ha gent que té una consciència nacional, hi ha gent que té una consciència més de que diu, ostres, és que ens les estan fotent per totes bandes, vaja. Per la independència, que és la finalitat en la que tots estem i amb ganes doncs, de continuar així i fent més convocatòries de qualsevol tipus, doncs crec que és positiu, no? per la finalitat que tots volem. Jordi Pasqual Moles. Durant tota la marxa es van poder veure gent jove, adults, petits i avis. Segons els organitzadors d'aquesta marxa de torxes, ha estat un èxit en assistència. El que m'agrada molt és aquesta manifestació d'avui de la marxa de torxes, que és una manifestació que a més és molt, molt nombrosa, que és molt acolorida, amb les torxes, amb els gegants, amb tota la manifestació de la cultura popular, i trobo que les manifestacions doncs, han de ser això, han de tenir color, han de ser maques, han de ser divertides i han de ser reivindicatives. La manifestació de demà suposo que és un punt històric que marca un no retorn i que demà sortiran tot el poble i demà passat hauran de sortir els polítics a veure què fan un cop el poble s'ha manifestat. La gent de Cardedeu ha respost d'una manera magnífica. Més val saber-ho i dir-ho. I assentar els peus en arribar al monument de l'11 de setembre es va fer el tradicional recital de poesia. En aquest es va poder escoltar poemes de Miquel Martí i Pol, Pere IV o Lluís Llach, recitats per alguns cardedeuens. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim, i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Gràcies. Miquel, Martí i Pol. La de pell bruna i l'aire greu, com una Mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla em magec i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui, en terres de França, i demà, més lluny potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres torrons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres massa terra com el Vallès. No hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol i a la platja un tenderol que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somnia completa. Pere IV. L'acte va acabar amb el cant dels segadors.